Què tal, com estan? Bon vespre, és dilluns 8 de juliol. La ubicació de les barraques de Festa Major Porta Cua ha provocat un enfrontament entre l'Ajuntament i la Comissió de Festes Populars de Sabadell, que ha denunciat que el consistori els hi està posant traves i lamenten que a mitjans de juliol encara no estigui definit l'espai on se celebraran. Des de l'Ajuntament asseguren que en tot moment s'han ofert alternatives. L'Institut d'Investigació i Innovació de l'Hospital Partaulí és un centre de referència més enllà de la ciutat i de la comarca. Fins i tot forma part dels 35 millors de l'Estat. A partir del pròxim mes de setembre, l'I3PT tindrà un relleu a la direcció i des de Televisió Sabadell Vallès hem volgut conèixer de més a prop la tasca d'aquest centre. En esports, Emma García s'ha penjat la medalla d'or a la superfinal de la Copa del Món. La sabadellenca, acompanyada per Denis González, va ser la millor en rutina lliure del duet mix a Budapest, a Hongria. La parella va aconseguir una gran puntuació, destacant especialment en la impressió artística. A menys de 3 punts va acabar la parella colombiana, formada per Emily Minante i Gustavo Sánchez, i els italians Flaminia Bernice i Filippo Peratti van endur-se el bronze. I en cultura avui parlarem amb el director del documental Sau, la memòria submergida, el sabadellenc Ot Burgalla. El film explica una història silenciada, la del miler de treballadors que van construir el pantà als anys 50 i va ser premiat com a millor documental al Festival Internacional del Cinema en Català. Les barraques de la Festa Major no tornaran al carrer d'Emprius. La Comissió de Festes Populars de Sabadell ha denunciat que l'Ajuntament els hi està posant traves i lamenten que a mitjans de juliol encara no estigui definit l'espai on se celebraran. El consistori ha respost assegurant que sempre s'han ofert alternatives. La ubicació de les barraques de Festa Major Porta Cua ja ha provocat un enfrontament entre l'Ajuntament i la Comissió de Festes Populars de Sabadell, que assegura que no se celebraran al carrer d'Emprius per falta de garanties de ser un espai adequat per a la celebració de les seves activitats. La comissió ha denunciat que l'Ajuntament li està posant traves i lamenten que gairebé a mitjans de juliol encara no estigui definit l'espai on se celebraran les barraques. Això sí, continuen reiterant el seu rebuig envers l'Eix Macià, un espai que ocupaven des del 2016 per considerar que representa un model de festa massificada, insegura i que només serveix per promoure el consum d'alcohol. La comissió ha proposat altres espais que han estat descartats pel consistori, que per la seva banda afirma que en cap moment s'han oposat a un canvi de lloc i que han ofert ubicacions alternatives. L'Ajuntament no entén que la comissió no vulgui assumir certs costos quan ells cobriran un gran volum de serveis, les ambulàncies, la presència policial, els punts liles, la neteja i aspectes logístics com les taules, les cadires o les tarimes. La comissió hauria de portar lavabos portàtils, controladors i vigilants, equips de so i llum i un generador. A més, des del consistori recorden que la Comissió de Festes Populars rep una subvenció de 5.000 euros, a banda dels ingressos que puguin generar amb la venda de begudes. Sigui com sigui, la celebració de les barraques, a dia d'avui, encara és una incògnita. I més notícies, el Partit dels Socialistes ha unit les federacions del Vallès Occidental, fins ara dividides, per crear una única federació comarcal. La reunificació del PSC del Vallès Occidental es va materialitzar divendres a la tarda en un congrés que va elegir el diputat al Congrés dels Diputats, Paco Aranda, com a primer secretari de la nova federació. El sabadellenc ja era el primer secretari de la Federació Vallès Sud i ara assumeix la mateixa responsabilitat en l'espai unificat a la comarca. El Congrés dels Socialistes del Vallès Occidental, que es va celebrar a Cerdanyola, va comptar amb la presència del primer secretari del partit i candidat a la presidència de la Generalitat, Salvador Illa. L'Institut d'Investigació i Innovació de l'Hospital Partaulí és un centre de referència més enllà de la ciutat i de la comarca. Fins i tot forma part dels 35 millors de l'Estat. A partir del pròxim mes de setembre, l'I3PT tindrà un relleu a la direcció i hem volgut conèixer de més a prop la tasca d'aquest centre.
Al setembre comença una nova etapa a l'Institut d'Investigació i Innovació del Parc Taulí amb el relleu a la direcció. Lluís Blanc deixa pas a Salvador Ventura i es mostra orgullós de la seva tasca al capdavant de l'I3PT. És un centre de referència més enllà de la comarca i fins i tot forma part dels 35 millors de l'Estat, on s'hi treballen 9 àrees d'investigació amb 28 grups actius i 450 professionals, alguns dels quals també formen part del planter de l'Hospital Sabadellenc. Les malalties rares, la salut mental i les neurociències, el càncer o les infeccions i la immunologia són alguns dels àmbits que s'investiguen. És una tasca molt transversal de moltíssima gent, de moltes disciplines diferents que s'ajuden i es fertilitzen els uns als altres i que fan descobriments. I alguns d'ells, que també és una singularitat del Parc Taulí, que estan transferits a la societat i al teixit industrial. No hem d'oblidar que el Parc Taulí té 5 spin-offs, que són empreses que surten d'aquí precisament perquè aquells temes que es poden industrialitzar arribin molt més ràpids. És un institut i una corporació 360 que fa una bona assistència, una bona recerca, una bona investigació i una bona transferència. Blanc augura un gran futur per l'I3PT, que no para de créixer i adaptar-se a les noves necessitats, com per exemple apostant per la sostenibilitat. Salvador Ventura serà un magnífic director, perquè ell porta coses doncs, que les necessitem pel futur, té un contacte molt estret amb la Universitat Autònoma i nosaltres volem estar molt més amb el que és la Universitat Autònoma. Jo seguiré vinculat a l'Institut portant projectes d'innovació i, sobretot, coordinant una plataforma que es diu ITEMES, que està dedicada a la industrialització dels projectes d'innovació que surten dels hospitals de tot Espanya. Un nou projecte del qual estem molt orgullosos i que volem treballar, que és els projectes de medicina genòmica i el que ara està, que surt per tot arreu, teràpies avançades o medicina personalitzada, que també en fem aquí. Precisament el darrer projecte impulsat per l'Institut és un model d'intel·ligència artificial que diagnostica la sincronia de flux en pacients crítics i una altra de les novetats és la participació del hub de teràpies avançades, però n'hi ha de molts d'altres. Blanc destaca, però, que és molt important continuar apostant per les millores a través de mecenatges i l'obertura a la ciutadania, impulsant projectes col·laboratius amb els grups de recerca, millorant la captació de recursos per a dotar l'Institut de les infraestructures i equipaments més capdavanters, fomentant la captació i retenció de talent i col·laborant amb altres institucions del sector i empreses tecnològiques. I des del passat divendres, el pati de la Casa Duran està obert al públic un cop finalitzades les obres. L'espai, situat a la façana del carrer de Sant Joan, ha suposat una inversió de més de 70.000 euros. El centre de Sabadell compta amb una nova placeta des del passat divendres. El pati exterior de la Casa Duran ja està obert a la ciutadania després de mesos d'obres, en el procés de que l'edifici s'acabi convertint en la futura oficina municipal de turisme. L'espai se situa a la façana del carrer Sant Joan, on s'ha col·locat mobiliari urbà per guanyar un espai d'estada al centre de la ciutat i apropar el patrimoni històric a la ciutadania. La millora ha suposat una inversió de més de 71.380 euros. El procés d'adequació ha propiciat que es deixin a la vista les restes de l'antiga tanca del pati, amb un valor històric. A més, amb l'obertura del pati a la ciutadania, es permet la visió d'un fragment de l'antiga muralla de la ciutat que fins ara no es podia veure des del carrer. Aquests treballs han permès la unió accessible entre l'antic pati i el recorregut de vianants a través d'una vorera, que abans era estreta. Els patinets tornaran al llac del Parc Catalunya de Sabadell el pròxim 14 de juliol. La sequera va obligar a aturar el servei de lloguer de les embarcacions el passat 1 d'abril. L'embarcador de llac del Parc Catalunya tornarà a posar-se en funcionament el pròxim 14 de juliol. És la data escollida per engegar de nou el servei, que reprendrà aquell mateix dia a les 12 del migdia. La sequera i les petites fuites van provocar a principis d'abril un descens del nivell de l'aigua que va obligar a aturar el servei de lloguer de les embarcacions després de 32 anys en marxa de forma ininterrompuda. Un cop aixecades les restriccions i el reompliment del llac, el servei tornarà, però ho farà només amb l'opció de llogar patinets d'aigua de moment. Les barques, aquest model deixa de funcionar perquè porta molts anys funcionar, tots l'hem disfrutat, hem passat bé, però hem fet el seu temps de servei. El 2026, si Déu vol, doncs esperem posar un model nou de barca que serà molt més maco i que tothom de la ciutat pugui disfrutar. Les antigues barques de l'embarcador seran desballestades i les noves embarcacions estan a l'espera del perllongament de la concessió.
Arrenca la segona fase de les obres de canalització de les aigües freàtiques dels pous del riu Ripoll i del Parc Catalunya. Els treballs arriben a la ronda Zamenhof, que veurà afectada la circulació les pròximes setmanes. Amb aquesta canonada es podrà recuperar fins a un hectòmetre cúbic d'aigua freàtica. Els treballs en la canalització de les aigües freàtiques provinent dels pous del riu Ripoll i del Parc Catalunya avancen segons el previst. Un cop superada amb èxit la primera fase, les obres enceten la segona part a la ronda Zamenhof. Les tasques afectaran la via, que en alguns trams ja ha vist tallats alguns carrils de circulació. A més, la zona blava i altres zones d'estacionament han quedat inhabilitades entre els carrers de la Unió i la via Massaguer. Aquests treballs, que compten amb una inversió de prop d'un milió d'euros, s'emmarquen en el projecte Sabadell Aigua Circular, una iniciativa municipal per millorar la resiliència hídrica de la ciutat, treballant en l'autoabastiment i reduint la dependència de la xarxa Ter-Llobregat. Amb aquesta canonada es podrà recuperar fins a un hectòmetre cúbic d'aigua freàtica. I obrim ara Plana Esportiva amb bones notícies. Medalla d'or per la parella formada per Emma García i Denis González a la superfinal de la Copa del Món disputada a la capital d'Hongria. Budapest va veure com la nedadora artística sabadellenca va pujar el calaix més alt del podi a la rutina lliure del duet mix. La parella va aconseguir una puntuació de 213-2250, destacant especialment en la impressió artística. A menys de 3 punts de diferència va acabar la parella colombiana, formada per Emily Minante i Gustavo Sánchez. Els italians Flaminia Bernice i Filippo Pelati van completar el podi enduent-se el bronze. I parlem ara de motor. El circuit de Silverstone ha acollit la 8a prova de la temporada de Fórmula 2, tancant un triplet després de passar per Barcelona i Àustria. Pepe Martí ha arrencat la segona meitat del campionat puntuant. El pilot sabadellenc va signar 2 grans remuntades, tot i que només va poder sumar punts a la del diumenge. Pepe Martí ha tornat a puntuar el Gran Premi de Gran Bretanya de Fórmula 2. La cursa a l'esprint del dissabte va estar marcada per la intensa pluja a Silverstone, que va deixar la pista mullada. El pilot sabadellenc, amb una destacada actuació, va aconseguir remuntar fins a 7 posicions en només 4 voltes, col·locant-se en la 12a plaça. No obstant això, un problema de motor del pilot que tenia davant va provocar un xoc inevitable, que va obligar Martí a abandonar la cursa abans de temps. El diumenge, la cursa principal es presentava com un nou repte per a Pepe, sortint des de la 18a posició. Tot i el risc que provocava la humitat en certes zones, Martí i Campos van arriscar-se a sortir amb els pneumàtics durs. El pilot local no va cometre errors i va aconseguir situar-se en el grup davanter al final de la cursa. Després del canvi de pneumàtics, en les últimes voltes, Pepe va acabar en el 10è lloc i va poder sumar un valuós punt. La Fórmula 2 entra ara en una aturada de 2 setmanes abans de reprendre la competició al circuit d'Hongria. Pepe Martí espera continuar sumant punts i millorar els seus resultats en les pròximes curses al Mundial. Sau, la memòria submergida és el documental dirigit pel sabadellenc Ot Burgaia, que va ser premiat com a millor documental al Festival Internacional del Cinema en Català ara fa aproximadament un mes. El film explica una història silenciada, la del miler de treballadors que van construir el pantà als anys 50. Avui ens acompanya l'informatiu el seu director, l'Ot Burgaia. Què tal, Ot? Bon vespre, com estàs? Molt bon vespre, molt bé. Gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per venir. Explica'ns una miqueta, primer de tot, què podem veure en aquest documental? Mira, en aquest documental podeu veure un retrat de la història de la construcció de la presa del pantà de Sau en un moment on van passar diverses coses a la vegada, no? On la gent del poble de Sant Romà, el poble que tots coneixem avui pel campanar de Sau, que vivia allà, va haver d'abandonar casa seva perquè hi anaven a fer un pantà, i a la vegada arribava molta gent provenent de, sobretot del sud d'Espanya, de zones rurals, empobrides, igual que les Guilleries, que també era una zona molt rural i salvatge,
arribaven per construir, per aixecar una presa, no? I poder treballar. I aquestes persones, doncs, es van establir allà durant prop dels, des de, diguéssim, a principis dels anys 40 fins a principis dels 60, que es va acabar les obres de la construcció, doncs van conviure, no? aquests dos mons. I crec que és interessant, no? Tot el que va passar, i era una part de la història de Sau que tots coneixem com a termòmetre, diguéssim, de la sequera a Catalunya, sí, però potser era una part que no es coneixia tant, no? I l'hem volgut, doncs, d'alguna forma treure a la llum, i que veus i persones, testimonis que fins avui no havien pogut parlar de la seva experiència allà, doncs ho hagin pogut fer. No sé si tens alguna vinculació amb Sau, perquè tu ets d'aquí de Sabadell, o com se't va ocórrer la idea d'aquest documental? Jo tinc vincles familiars amb la Plana, i és un entorn que me'l sento també molt meu, tot i ser de, i viure a Sabadell. Però això va ser una idea que, a partir d'un company de feina de Torelló, en Jordi Campàs, estàvem parlant un dia i em va dir: ostres, crec que de Sau no se n'ha fet un documental, no? I a partir d'aquí, això va ser a principis del 2022, doncs el CAP va començar a funcionar, vam presentar el projecte, vaig rebre molta ajuda també de la productora La Caseta, d'en David Fonseca, i llavors la televisió local, el Nou Televisió i La Xarxa, doncs van apadrinar el projecte i van poder-lo tirar endavant. Has dit que va començar a rodar més o menys a principis del 2022, fins a dia d'avui ha passat un temps. No sé si, clar, com ha sigut aquest procés des de la idea fins ara, doncs, presentar el documental i fins i tot guanyar aquest premi, no? tan important, no? Clar, el projecte documental, hi ha un període molt llarg, que segurament és el que menys es veu, que és el de recerca, entrevistar, buscar persones, aixecar el finançament, no? També per tirar endavant un projecte que, clar, parteixes de res. Per tant, has de, diguéssim, explicar també alguna cosa nova, no? I aquí, doncs, sempre intento agrair al màxim tota la gent que en aquest procés m'ha ajudat, com en David, en David Fonseca, en Jordi Campàs i molta altra gent que van donar la seva opinió i t'ajuden, diguéssim, a trobar un fil conductor per explicar una història que pugui interessar. I un cop, diguéssim, pots aixecar una mica el finançament, també per part de la Fundació Puigporret de Vic o Memorial Democràtic de la Generalitat, llavors, doncs, et fiques a rodar. Crec que també va ser molt important que a través del 9-9 vam fer una crida per trobar testimonis, perquè sí que, per una banda, vam trobar relativament fàcilment persones que havien viscut al poble de Sant Romà de Sau, que ara ja són, òbviament, gent gran, però era més difícil trobar gent que havia treballat a la presa, perquè van ser persones que, un cop es van acabar les obres, doncs molts van marxar, van desaparèixer, i ningú et sabia ubicar ben bé on poder trobar aquestes persones, que també ja eren molt grans, o fills d'aquestes persones, que en alguns casos tampoc coneixien gaire bé la història dels seus pares, no? Aleshores, gràcies a aquesta crida que vam fer, vam poder, doncs, trobar testimonis, no? I rebre trucades de gent que clar, per nosaltres van ser or, i també els molt agraïts de que s'obrissin, no? Explicar-nos la seva història, que en molts casos era dolorosa per ells. No sé si tens alguna anècdota d'aquest rodatge, perquè, com deies, vas parlar amb fills, amb familiars de treballadors d'aquella època, alguna cosa que ara mateix diguis: jolín, això em va tocar. Jo crec que va ser molt interessant, no sé si dir-ne experiment, però vam intentar, en alguns casos, fer tornar a les persones que tenien una vinculació emocional important amb aquell terreny, amb aquest territori. No hi havien tornat més, algunes d'elles, i les van portar per primera vegada des de feia 60 anys que no hi anaven, no? I crec que es va aconseguir una resposta molt genuïna, no?, d'algunes d'elles, molt emotiva. D'alguna forma, crec que va ajudar també a sanar una part que tenien
diguéssim, havien tapat, no? de la seva vida, i crec que va ser un... crec que tots els que estàvem en el rodatge en aquell moment, a part, evidentment, de la persona que entrevistàvem, se'ns va gelar també una mica la sang, no? Veure aquesta resposta tan emotiva i com afloraven records que quasi bé eres capaç de veure'ls a través de la mirada d'aquella persona, no? per com t'ho explicava. I crec que em quedo amb això, va ser molt interessant, la veritat. Déu-n'hi-do. El documental, ara ho veiem, va guanyar aquest premi a millor documental al FIC. Com va ser el moment? No sé si us ho esperàveu. La veritat és que no. Bueno. La veritat és que no ens ho esperàvem. Vam anar amb en Martí Rubiró, que és el coordinador de la televisió del Nou, i jo. Vam anar... bueno, és a dir, crec que també era una oportunitat per conèixer gent, per la gent del festival, que ens van tractar, la gent del FICCAT ens va tractar estupendament bé, conèixer també els companys en competició que havien fet pel·lícules i documentals allà, i vam anar una mica a veure què d'això, clar, quan de cop vam sentir Saula Memòria Submergida, ens vam mirar i vam dir, ostres, no, això no ens ho esperàvem, no teníem preparat, vam pujar així ben tímids, i la veritat és que ens va venir, és a dir, la gent del festival, els companys, diguéssim, que també participaven en pel·lícules allà, ens van felicitar, i inclús ens van acostar persones del públic que havien vist la pel·lícula i a dir-nos que havíem canviat la seva forma de veure el Pantà de Sau i els altres pantans, no? Perquè tots els altres pantans, òbviament, també tenen una història a darrere en molts casos de patiment, sobretot els que es van aixecar durant la dictadura. Exacte. Es va projectar ja per primer cop o ja l'havíeu projectat abans, el film? El FICCAT. Sí. És el primer cop que es projectava allà a Roda de Barà, el FICCAT. S'havia fet una preestrena a Vic, a mitjans d'abril, amb dues sessions que es van omplir les dues, i va haver molt bona resposta, on també es van convidar els protagonistes de la pel·lícula i gent relacionada amb la història. A tothom li ha agradat molt, i ara aquests dies també s'ha estat projectant, doncs, a Manlleu, a Fogueroles, i hi ha també projeccions previstes a Rupit, a Sant Julià de Vilatorta, a diferents punts de la comarca. Una mica de gira. Exacte, fer una mica de tour amb el documental, i la veritat és que està tenint molt bona resposta, vull dir que de moment estem rebent elogis per tot arreu, o sigui que no podem esperar més, vull dir, estem contentíssims amb com estan, i com la gent l'està acollint, la veritat és que sí. Bueno, ja per acabar, també la vam poder veure aquí a través de Televisió Sabadell Vallès gràcies a la xarxa, i es pot seguir veient a la xarxa més? Sí, està disponible gratuïtament per tothom qui vulgui veure la pel·lícula a la xarxa més, únicament em sembla que t'has de loguejar a la plataforma i la pots veure, així que bueno, tothom que estigui interessat en poder recuperar aquests trossets de memòria històrica que hem intentat honestament, diguéssim, reconstruir a partir de també una cinta inèdita i unes memòries d'una persona, de Félix Jurado, que va ser una persona que va venir d'un poble petit de Córdoba i explica la seva experiència treballant a les obres del Pantà durant 10 anys, i a partir de tots aquests retalls de coses, doncs, hem intentat crear un relat d'un espai i d'una gent, sobretot posant l'accent en la mirada humana, no? En tot això, més que fer una cronologia de la construcció de la presa. Perfecte, doncs Rot Burgaia, director de Sau, la memòria submergida, gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu. Gràcies a vosaltres per convidar-me, gràcies. I us deixem ara amb la previsió del temps, a càrrec del nostre company Lluís Mi Pérez. Hola, què tal? Ha començat la setmana feinera, per la majoria, amb un temps que ha estat més càlid, de fet ho és, a hores d'ara respecte ahir, a aquesta hora. I amb poques pluges ja. Aquesta tarda sí que s'ha escapat algun ruixadet, sobretot a les comarques interiors. I la notícia del dimarts, i sobretot del dimecres i del dijous, és que vindrà el que es diu un pic de calor. Per tant, una remuntada força clara de la temperatura, sense arribar al que es diu una onada de calor. Per arribar a una onada de calor ha de ser extensa aquesta temperatura elevada i ha de passar d'un llindar elevat de temperatura. Doncs els propers dies no arribarem a aquests valors, però sí que déu-n'hi-do l'estiu com arribarà a ser de destacable. I deixem enrere imatges com aquestes, imatges que ens ha enviat el Josep Maria des del Carràs, de la tempesta, de l'esclafit que hi va haver el dissabte a la tarda. Mireu, doncs, aquesta virulència del vent, de la calamarsa i de la pluja molt intensa que vam tenir a les comarques de Ponent. Una altra imatge que demostra
aquesta força que va tenir aquesta tempesta és aquesta fotografia preciosa, però alhora doncs, una mica misteriosa, fantasmagòrica i esfereïdora, que ens envia l'Eduard des de la ciutat de Lleida. Mireu, aquesta mena com de rínxols que fan aquí aquests núvols, això és l'esclafit, és tota la quantitat de vent, de tempesta, de calamarsa, d'aigua, que té el núvol i que literalment cau contra el terra en totes direccions com si fos una mena d'onada expansiva. Ja diem, aquestes tempestes que de moment, per sort, les deixem aparcades, per tant no hi haurà danys a l'agricultura. De fet, aquesta propera nit i demà al matí, el que sí que hem de destacar és que farà força suavitat, la temperatura serà molt xafogosa, sobretot arran de mar, on no baixarem dels 20 graus de mínima, i també arran de mar alguns núvols que, sobretot, a la banda de l'Ebre, com ha passat avui, seran un palet més densos. Ja començarà a xiular el vent del sud a la Costa Brava, per tant, hi haurà una mica de mala mar, sobretot al nord del Golf de Roses. La tarda del dimarts, doncs, encara continuarà bufant aquest vent de marinada, més intens de Garbí a la Costa Brava, farà pujar la temperatura a l'Empordà i també la marinada alta a les comarques del Pla de Lleida. Demà a la tarda, com podeu comprovar, alguns ous ferrats que hi haurà aquí i allà, per tant, no seran núvols destacables, i bàsicament aquesta temperatura que puja, un ambient que ja tindrà moltes màximes a l'interior, de 30 fins a 37 graus a la ciutat de Lleida. I encara pujarà més la temperatura. En vista el dimecres i el dijous, com dèiem, aquest pic de calor, no serà estrany que a l'Empordà, el dijous, i també a Lleida, s'hi arribi als 40 graus, i de moment no tindrem tempestes. Que vagi bé! I això és tot. A continuació no us perdeu un nou programa de La Sobretaula. Nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que passin una molt bona nit. Més de 1.700 persones de l'àmbit empresarial, econòmic, polític i social s'han aplegat per commemorar el 50è aniversari de PIMEC a la 37a edició dels Premis Pimes. Una cita que va servir per posar en valor els assoliments aconseguits, així com les preocupacions de la petita i mitjana empresa. Lo primer que tenen és trobar-ne gent i trobar-ne gent amb talent. Lo segon que ens diuen és que tenen un problema d'absentisme. És inexplicable que en els darrers 10 anys s'hagi multiplicat per 2 l'absentisme i PIMEC ha posat damunt de la taula que possiblement tenim un problema sistèmic en aquest sentit que hem d'abordar. N'hem parlat també dels problemes que tenen les empresàries i els empresaris del nostre país i les empreses, com és la burocratització, com és la simplificació administrativa absolutament necessària, les llicències, o debats com els que estem actualment en el que es parla de la reducció de la jornada laboral. Antoni Cañete també ha demanat a les autoritats presents grans consensos, d'acords i d'estabilitat i ha manifestat la necessitat urgent d'un acord que permeti un finançament just per Catalunya. Necessitem un plantejament en el finançament que sigui un projecte o un finançament tractor. No com el tenim actualment, tenim un model de finançament extractor. I lo posaré com un exemple. Són la tercera comunitat que aportem i per ser la 14a en la que d'alguna forma rebem. Un acte en què també s'ha remarcat que l'economia catalana viu un bon moment. El resultat és que avui deixem un país molt millor del que vam trobar. I això crec que ens ha d'omplir d'orgull. Veure com progressa l'economia catalana, com les nostres empreses s'enforteixen, com el país es reindustrialitza, fent de la reindustrialització l'eix de la política econòmica compartida, com innovem, com exportem, com atraiem noves inversions i creem més llocs de treball. Per la seva banda, el ministre d'Indústria i Turisme, Jordi Hereu, ha celebrat l'entrada de PIMEC al Consell Econòmic i Social, la seva màxima representació en l'àmbit estatal. I que ara sí, en primera línia, de tu a tu, estareu en el Consejo Estatal de la PIME Espanya, i també en l'Observatori Estatal d'un tema que des de sempre heu estat pioners en la seva lluita, que és la lluita contra la morositat. L'entitat ha fet també un reconeixement als gremis i les associacions, destacant aquestes que han ajudat a PIMEC a assolir fites i lluitar pels drets de les pimes durant aquest mig segle.